Benvingut a la seu secreta de l'SRS. Vol dir les molt fotis reals, sabatot! Hem pentinat tota la muntanya buscant-la. I per fi ha arribat el dia. Un Smallfoot! Mare meva, és un Smallfoot! Cap a on ha anat? Vinga, fes memòria! Se l'han fotut el vent per damunt dels núvols! Però cap a on? Cap amunt? Cap a un costat? Cap avall! Cap avall, esclar! Ha vist un Smallfoot! Però si encara és per aquí! Diu que ha caigut del cel! Gary, tranquil, que ja saps com et poses. Ja ho procuro, però tinc molta por! Fill, no pot ser veritat! Migo, quedes desterrat del poble. Fins que estiguis disposat a dir-nos la veritat. Ho he vist de veritat i ho demostraré. És massa tard per repensar-m'hi? Sí! Migo! Què? Si et mors, em deixes tots els teus béns? Sí! Ai, sí, perdó, quan et moris. Va, som-hi. No! Standing here on my own. Yeah, the first step's the hardest. You walk in and soon be unknown. Hola, sóc... Et portaré al meu poble. Esperarem aquí. Estarem calentets. Ah, no! No et moris! Que calentó. Un moment. Què? Què et sembla? Quedaràs ben torradet per tot arreu. Ei, què passa? Tens gana? T'he trobat menjar? Sisplau!